Hola, sóc el Rosendo, del celler Rosendo Esteve Vins i Olis de Gandesa. Som un celler familiar. Actualment el meu germà i jo som la quarta generació que ens dediquem a fer vi. Som vins de producció pròpia, tenim unes 40 hectàrees de vinya que ens treballem nosaltres. El vi que us presentarem és el Dos Germans Negre, que és un vi jove, elaborat únicament amb carinyena, que és una de les varietats autòctones de la Terra Alta que nosaltres hem recuperat i estem molt contents amb ella. És un vi jove, té un color violacis, granates, amb una capa de color molt intensa, amb nas, recorda les aromes a fruita madura, fruita negra, mores, pruna, també olors especiats, amb algo de cacau. El vi ens dona una expressió de fruita fresca, sucosa, va acompanyat sempre amb un pas per boca suau i cremós. La tanicitat sempre és madura i ens dona una gran frescura, que és una de les característiques que ens deixa la carinyena. I espero que us agradi el vi i que en les pròximes ocasions ens puguem trobar aquí a la Festa del Vi de Gandesa.